dissimulant tot el dolor que portes dins. Somrius per no plorar totes les hores que has perdut, pensant que no ets ningú. Simbiòtic Festival neix de la idea de que l'art, la cultura, surt del poble, surt de la gent, i per tant l'accés en aquesta àrea, aquesta cultura, ha de ser en igualtat de condicions i ha de ser democràtic per tothom, sense excepció. Y para mí esta tercera edición es poner en relieve, poner en valor todas las pequeñas historias invisibles que realmente han ayudado a que el mundo sea un poquito más inclusivo. Si no existissin aquest tipus de conferències, no es coneixerien els processos que envolten la discapacitat i les arts escèniques. Gràcies a conferències com aquestes, podem tenir una visió més global. Si els meus ulls fossin un mirall, el reflexe seria el real i sabries. Aquest any hem tingut la sort de començar una línia formativa per promoure la inclusió a les aules de formació professional d'on sortiran els futurs dramaturgs, artistes, actrius, i per altra banda també hem iniciat una línia de formació de com aplicar l'accessibilitat a les arts escèniques. Somrius cada detall que et fa sensible, però mai fas les paus amb tu mateixa. Ha sigut una passada. M'he sentit genial perquè amb els companys i els professors del taller hi ha hagut molt carinyo i hem fet molta pinya. Tant que em costa explicar-ho. A mode de resum, podria dir que m'he sentit molt content. Bé, més que content, m'he sentit feliç. Però si creguessis en tu com jo, sabries. Después de esos 3 años con Festival Simbiòtic, nos hemos dado cuenta de que no solo existe una forma de hacer accesible un espectáculo, ¿no? Sino que la accesibilidad dentro del espectáculo es un valor más dentro de toda la creación. Hay muchas decisiones dentro del proceso de hacer una obra accesible que tomamos tanto los profesionales de la accesibilidad como la compañía con la que trabajamos. Somrius ignorant que al món hi falta gent com tu. Els nens també crec que és molt interessant normalitzar aquest tipus de coses, perquè quan són petits és quan, si ho veuen des del principi, doncs després no qüestionen que hagi de ser d'una forma o una altra. I rius mentre te'n passes aquest pes que et fa aturar, jutjant cada moment que has tingut forces per cridar-li al vent que no pots més. Cal sensibilitzar la societat. Sensibilitzar sobre els diferents col·lectius, com ara el de les persones cegues que han pogut venir i gaudir de l'espectacle gràcies a l'audiodescripció. O les persones sordes oralistes gràcies als subtítols. I també les persones sordes signants mitjançant l'intèrpret de llengua de signes, els subtítols i fins i tot amb el bucle magnètic. Aquesta és la verdadera inclusió. I per això hem de treballar en el món del teatre i de la cultura en general. I els meus mals espanto. I et dic que cantis i que els teus mals espanto. I realment és el que busquem, no? Que tota la ciutadania ens responsabilitzem en fer una cultura de tots, per tots. I els seus mals espanten. Esperem que el futur porti una realitat de l'escena teatral de Barcelona que sigui molt més accessible, molt més inclusiva i molt més democràtica per tothom. I el plain, que bonic que és. I que bonica que